Quan portes tants anys en el sector, t'adones que el que ens ha fet créixer són els nostres pilars, les bases amb les quals hem fet realitat els nostres projectes. Pilars que són necessaris per construir la confiança dels nostres clients. Per exemple, la innovació. Amb la constant participació i assessorament de la nostra oficina tècnica, que aporta noves solucions integrant la metodologia BIM en tots els projectes. La innovació és un dels nostres principals avantatges competitius. Un altre pilar fonamental és la proximitat. Estar a peu d'obra amb els nostres clients en tot moment, fent el seguiment del dia a dia de cada projecte. Perquè al final, la bona feina es fa en equip, cooperant frec a frec amb els nostres clients i col·laboradors. Tot això ho fem tenint en compte la sostenibilitat. Per això, mai deixem d'implantar millores formant els nostres equips en noves tecnologies i protocols que asseguren una gestió mediambiental eficient i responsable en la nostra activitat. No podem oblidar un altre dels nostres pilars. Tots els nostres projectes s'executen exigint la màxima seguretat en els processos constructius. Minimitzant els riscos, aconseguim entorns de treball molt més amables i segurs. I és que el nostre tarannà ens ha convertit en un referent del sector gràcies a la confiança de les empreses col·laboradores, organitzacions, clients i, especialment, del nostre equip humà. Aquest és un camí que volem continuar recorrent amb vosaltres per aconseguir l'excel·lència i poder millorar la qualitat de vida present i futura de les persones.